Bon dia, soc Adrián Domènech, del celler Burgo, i Burgo significa entre dos aguas, ja que la localitat de Gorga tenim un barranc a la dreta i un barranc a l'esquerra. Tota la nostra producció l'elaborem dels nostres propis vinyadors que tenim alrededor del poble i res, un celler molt familiar en el qual sols elaborem sobre 5.000 botelles, mai arribem a elles. Si alguna cosa molt diferent d'aquest vi, que és un vi molt manual i molt natural. I sols treballem en varietats tintes per ara, en 3 tipus diferents. Un és el jove trellat, que és un vi que predomina la varietat monastrell i en el qual tenim 4 o 6 mesos en barrica de roble americà francès, però això és l'abreviació del jove de trellat. Després tenim l'altra folla, que és el selecció, que este vi sí que ja està 12 mesos en barrica i predomina la varietat Cabernet Sauvignon. I després tenim un nou producte que sí que l'elaborem i el fermentem i la criança és en gerra de fang, com antigament feien els dies de zona. I que li posa de nom avantpassats, ja que utilitzem unes gerres que tenen més de 100 anys, que hem recuperat les bodegues dels nostres avis, i una varietat molt autòctona, que és la varietat Giró. Els productes Burgo es poden trobar en quasi tots els bars, restaurants alrededor del poble de Gorga. En el Coll Cosentany a Muro també podem trobar diversos restaurants que en tenen i diverses tendes d'aquestes localitats més grans. En la web d'Agroalcoià Comtat en podeu comprar-lo online.